jo començo a escalfar motors perquè el dia 16, suposo que, no sé si no ho sabeu, us ho dic ara, hi ha un acte, ja tots sabeu de la campanya per canviar el nom de la plaça Virrei Amat perquè volem que es digui Joan Salvat Papasseit. I el dia 16 de novembre es fa un acte, que em sembla que l'organitza l'ANC, de Nou Barris, bueno, em sembla, no, és veritat, l'organitza l'ANC de Nou Barris, i m'han dit que haig de llegir algun poema del Salvat Papasseit, llavors, a les 11 del matí, o sigui, es veu que a les 11 del matí hi ha com... Bueno, hi ha dues persones que parlaran sobre el Salvat, que un és l'Agustí Colomines i l'altre és el Carles Castellanos, i jo llegiré algun poema. I a la, em sembla que a la tarda hi ha un acte, central, hi ha un acte de, que venen actrius i actors i que hi haurà... Doncs, l'acte de la tarda, no sé quin... Em sembla que comença a les 6. A les 6 de la tarda, però, diu. Però ho haig de confirmar, eh? Bé, doncs començo a llegir... Jo llegiré aquest poema allà, que es diu Noia del tram. Noia del tram, tens l'esguard en el llibre i el full s'irisa en veure's cobejat. I el cobrador s'intriga si giraràs el full sols per veure't els ulls, que les cames se't veuen i la mitja és ben fina i tot el tram ets tu, però els ulls no se't veuen i la teva mà és clara, que fa rosa el teu cos de tafetà vermell i el teu mocadoret ha tornat de bugada, però els ulls no els sabem. I si jo ara baixés, mai no et sabria els ulls. Té, ara ja he baixat. Voleu que en llegeixi un altre portet? Aquell és molt llarg. La gitana prenys, no sé, una mica difícil d'entendre, però... Diu, el vigilant del meu barri estava mig perdut per mort de l'opereta. Per això és que s'ha casat amb una noia grassa com una boia plena. Ell treu l'aigua del pou i és ella qui gemega. Vet aquí les veïnes com masteguen llordèria. Diu que s'ha mort la Rosa. Qui li havia de dir tan frescota com era? Però ja se li veia que tenia una pena. No feu res més de bo des que el seu marit li tostava l'esquena. Mal viatge faci ell. Vet aquí les veïnes com masteguen llordèria. Vol dir que no plourà? Deixi que el que és avui, si no, com tinc la feina. Una gitana prenys porta ventura negra. Vet aquí les veïnes com masteguen llordèria.